Bé, bon dia. Si suposo que se'm sent bé. Sí. Bueno, doncs sigueu tots benvinguts i benvingudes a aquest acte emotiu d'aquest 9 de maig, Dia d'Europa, titulat Joventut front l'extrema dreta, estratègies per a una Europa democràtica. Ha estat organitzat per la Fundació Catalunya Europa, la que promou el debat sobre la construcció europea, reptes globals i la cultura democràtica, en conjuntament amb debat.org, aquesta associació juvenil, plataforma juvenil, que a través d'actes públics, col·loquis, debats electorals, intentem fomentar el pensament crític des d'una perspectiva multidisciplinària i no alineada amb cap posició partidista. També volem agrair la col·laboració de l'Institut Català Internacional per la Pau i la Fundació Anna Lindh, Red Espanyola, que col·laboren amb aquest acte. Llavors, iniciant ja l'acte, crec que l'audiència virtual mereix una breu explicació del que veia fa uns moments. És que aquí la seva directora, la directora de la Fundació Catalunya Europa, Dolors Camats, han fet una dinàmica, juntament amb el Pablo Aguilar, per tal de fer el warm-up, de trencar el gel. I donarem inici amb aquesta segona part de l'acte, en el qual ens parlarem juntament amb Manel Riu, Cristina Faciaben i Sergi Pardos Prado per donar inici amb aquest col·loqui. Bé, doncs així començarem la segona part, on ens enfocarem més en l'extrema dreta i els joves. És popular entre nosaltres? Com incideix a les xarxes socials? Més endavant podreu formular les vostres preguntes mitjançant papers, que estigueu aquí presencial, o via chat, si estiguin en format virtual. Així doncs, començarem pel Manel Riu, periodista i politòleg, al Digital Crític, sobre qüestions sobre l'emergència climàtica, l'energia, el medi ambient. Ha col·laborat amb Catalunya Ràdio, Consell Audiovisual Català, La Directa o El Salto. Té un autor del llibre Els joves estan fent d'extrema dreta i també l'article. I l'article també de com convertir el teu lloc de treball en un dic contra l'extrema dreta. Més endavant també parlarem amb la Cristina Faciaben, que és graduada en Relacions Laborals. Va començar a treballar a l'assessoria legal de Comissions Obreres, de la Federació Metal·lúrgica. El 2001 fou nomenada responsable de polítiques d'integració social i seguretat social i el 2008 ascendia a secretària de Socioeconomia. Així, des de l'any 2015, és secretària confederal d'Internacional i Cooperació. I, per últim, Sergi Pardos Prado, doctor en Ciències Socials i Polítiques per l'Institut Universitari Europeu de Florència, catedràtic de Ciència Política de la Universitat de Glasgow i membre del Comitè Assessor de Migracions del Govern del Regne Unit. Ha estat professor associat de la Universitat d'Oxford i en els darrers anys ha desenvolupat diverses línies de recerca lligades amb el comportament polític, la política comparada i els estudis d'immigració. Així doncs, sense més preàmbuls, deixo la paraula a Manel Riu. Moltes gràcies. Primer em presento, jo em dic Manel Riu, soc periodista i he fet alguns reportatges i entrevistes en què hem analitzat el tema de l'extrema dreta, però jo no, o sigui, acadèmicament, com a politòleg, no he estudiat en profunditat l'extrema dreta, per tant, les coses que diré són una mica collita d'altra gent que en sap més que jo. Així que, només volia puntualitzar això, que no ho dic des d'una perspectiva de que hagi fet una comprovació acadèmica de les coses que estic dient, que crec que és just dir-ho d'entrada. El primer que volia dir és que l'extrema dreta juga a fer-nos sentir petits, a fer-nos sentir que estem en minoria, a fer-nos sentir que són un gegant. Llavors, si mirem els resultats del 23J, una enquesta postelectoral que es va fer a menors de 24 anys, veurem que qui va arrasar els joves va ser el PSOE, que després va venir a sumar amb un 21%, que Vox va treure un 19% i el PP un 16%. És a dir, no és veritat que Vox arrasés entre els joves. I jo crec que això és una cosa que és important tenir en compte perquè si entrem en aquesta espiral, diguéssim, de derrotisme, pot ser contraproduent, diguéssim. Això no vol dir que no haguem d'estar alerta, perquè sí que és veritat que Vox va treure un 19% i en el global va treure un 12% de totes les edats. Però va ser un vot que va ser en detriment del PP, que va treure molt menys. És a dir, el que hagués possibilitat que l'extrema dreta hagués arribat al govern, que era una suba del bloc de les dretes, no va passar entre els més joves i jo crec que això també s'ha de dir. Llavors,
Si filem prim, com s'ha comentat ara la dinàmica, veurem que hi ha una divisió entre gèneres creixent. En un article del Financial Times fa poc van fer un recopilatori de què estava passant amb el fenomen de l'extrema dreta i els joves i veien que als Estats Units, o sigui, agafaven exemples d'Estats Units, Corea, del Sud, Alemanya, si miraven l'autoubicació, era creixent que els joves, els homes joves, s'ubiquessin cada cop més a la dreta i a l'extrema dreta, però que amb les dones passava el contrari. I si mirem el CEO a Catalunya, veiem que efectivament el segment d'homes menors de 24 anys hi ha un 9% d'homes que s'identifica dins de l'extrema dreta, però el percentatge de dones que se situen a si mateixes a l'extrema esquerra és d'un 25%. Per tant, també compta amb el derrotisme, no? I mirem què està passant. O sigui, a la vegada que ens fixem en què està fallant amb els homes joves i què està fallant, doncs mirem quines coses positives hi ha de la cultura política de les dones joves ara mateix, perquè allà podrem trobar moltes respostes. Després, amb tot això, a mi m'agradaria dir que jo poso en dubte que l'extrema dreta sigui un problema de joves. Crec que és contextual que ara mateix els joves, que tinguin més presència en els joves perquè s'han polititzat, especialment com els menors de 25 anys, en un moment en què han governat les esquerres, i la reacció, diguéssim, aquesta cosa passa més en la joventut, de sentir-se, diguéssim, estar en contra d'allò establert, ho ha sabut jugar més l'extrema dreta perquè ho tenia més fàcil en aquest context. Però no té per què ser una cosa donada, ni té per què ser una cosa que continuï així si d'aquí 2 o 3 anys passa a governar la dreta. Per tant, crec que el problema és molt més estructural i cal mirar molt més a factors estructurals i no quedar-nos en coses com és que la comunicació de les xarxes socials avui en dia és així o és que els joves són així. Vull dir, crec que cal fer una anàlisi que vagi més enllà i que es fixi en els valors intergeneracionals. També perquè si mirem més enllà de l'autoubicació i ens fixem en què diuen, o sigui, és a dir, què responen a dilemes polítics concrets, veurem que, per exemple, el CEO, quan es pregunta estàs d'acord o no estàs d'acord amb aquesta afirmació? I l'afirmació era, als immigrants se'ls ha concedit massa drets. Les respostes entre els, crec que era els majors de 65 anys són pitjor, o sigui, són més xenòfobes que els dels joves, tot i que potser a nivell d'autoubicació no diuen cap persona gran que o diguéssim, és molt menys freqüent que diguin que són d'extrema dreta, no? Per tant, si ens fixem, vull dir que bueno, el que volia dir d'entrada és com que no estem tan mal com a joves, sinó que és un problema estructural de la societat, de la dretanització de la societat. Per tant, o sigui, mirem-ho des d'una perspectiva intergeneracional. Específicament dels joves, sí que és veritat que l'esfera digital és un camp que s'ha de jugar. Llavors, jo crec que aquí, més enllà de que les xarxes socials afavoreixin la polarització, que s'ha dit molt, crec que hi ha un problema específic amb Twitter, que és un dels centres de debat i on, diguéssim, l'agenda mediàtica passa per allà, els periodistes miren molt Twitter i les coses que es converteixen en notícia passen més a Twitter, encara que no sigui la xarxa social més utilitzada. I el seu propietari, Elon Musk, forma part de la internacional feixista. És a dir, s'ha fotografiat amb Milei i no és una cosa només que l'algoritme perquè té certs biaixos, sinó que, diguéssim, forma part activament. Llavors, crec que sí que una de les les tasques més urgents, diguéssim, i crec que a Catalunya, per l'esfera de debat públic, tenim una oportunitat, seria baixar la nostra, o sigui, reduir la nostra dependència de Twitter. Com es fa això? Jo crec que no es pot demanar com individualment això, perquè no funcionarà, sinó que cal una, diguéssim, o sigui, crec que tenim una oportunitat a l'esfera pública de Catalunya entre els líders d'opinió i els mitjans de comunicació, en què sí que pot haver-hi un cert consens ampli en què és una esfera tòxica, que ja ho hem vist des de fa molt temps, i que es pot provar una migració a Mastodon, per exemple, o altres xarxes socials més descentralitzades, si hi ha una, evidentment, si hi ha una coordinació i una, entre molts mitjans, entre molts líders d'opinió, jo crec que això es pot treballar amb molt poc pressupost, amb molt poca gent treballant-hi. De fet, o sigui, es pot replicar, no cal ni donar-li més feina als community managers, que normalment el problema pel qual es mantenen les xarxes és que no hi ha recursos als mitjans per anar obrint-se xarxes socials i cobrir-ho bé. I jo crec que aquí tenim una oportunitat. Però això és una cosa molt concreta. També vull dir, de nou, que no crec que la comunicació de masses d'ultradreta sigui un problema de joves. És a dir, l'estreamer més potent que té l'ultradreta es diu Jiménez Los Santos i no es dirigeix als joves. I té més de 600.000 oients diaris i parla per la ràdio. Llavors, o sigui, que, i de fet, o sigui, té una incidència claríssima en l'agenda política i és d'ultradreta, però no es planteja com un problema tan greu com els seus equivalents juvenils en les noves, diguéssim, fornades. Quant temps em queda? Vale, vale. Llavors, crec que a llarg termini, o sigui,
Hi ha, com, bueno, hi ha un llibre d'Alba Sidera i Jordi Arnau que es diu Guia pràctica contra l'extrema dreta, que jo crec que és molt útil per pensar en aquestes coses en termes d'estratègies a curt termini, aprenentatges d'experiències, però crec que a llarg termini no valen aquestes coses de hem de comunicar així, hem de fer cordó sanitari o no, sinó que hem d'anar a les coses més estructurals. Llavors, a escala europea, que crec que és el que se'ns demanava una mica en aquesta xerrada, crec que el context a mitjà termini afavoreix l'extrema dreta. Crec que estem anant a un context de militarització, perquè tots els líders de les declaracions de von der Leyen, els líders europeus estan, explícitament apostant per un augment del pressupost militar, però no només en pressupost, sinó també en retòrica, en tornar a una política de blocs, i això és el... Bueno, o sigui, jo crec que això és com un dels riscos principals i que hauríem d'anar amb compte amb com comprem certs marcs respecte a la geopolítica, respecte als conflictes internacionals, perquè això pot ser el més perillós. Militarització, una de les tres coses. Després, austeritat. S'han aprovat les noves regles fiscals de la Unió Europea que imposen tornar a l'austeritat, potser de moment no en la mateixa intensitat que el cicle del 2008, però ja s'ha concretat que crec que són 10.000 milions de retallades anuals a l'estat espanyol. Per tant, més desigualtat, més tensions socials, és a dir, pot passar això i a la vegada s'ha de retallar això mentre s'augmenta el pressupost militar. Per tant, encara hi ha menys espai, diguéssim, per les polítiques socials. I això se li suma el tercer element, que és la crisi ecològica. La crisi ecològica no va d'una sequera com l'actual només, no va d'un gran incendi, sinó que en el fons és un pastís que es fa petit. El pastís dels recursos que teníem per repartir-nos com a societat es fa més petit. Ja no podem seguir forçant la màquina tant respecte als límits naturals. Llavors, davant d'això, o sigui que això és com una cosa molt concreta, és a dir, el pastís de la producció de carn de porc a Catalunya serà més petit, perquè no podem seguir fent així. Llavors, davant d'això hi ha un dilema, que és, o sigui, el dilema, en paraules de Emilio Santiago, que és com un antropòleg de Madrid que ha reflexionat molt sobre això, el dilema de fons de la crisi ecològica és matar o compartir. És a dir, o fem veure que no podem aturar la màquina del benefici i de les lleis actuals del mercat i, per tant, com que s'han de fer transformacions ecològiques que es fotin els pobres, així dient-ho com de forma molt, molt explícita, no? És a dir, doncs no es pot produir més carn de porc i no tenim cap resposta perquè les comarques de Lleida o d'Osona tinguin una alternativa productiva, no? Això, i el mateix amb el sector de l'automoció, amb molts altres sectors. Si anem per aquí, també serà un tercer factor d'augment de les desigualtats i de les tensions socials. Llavors, jo crec que aquests tres elements, militarització, austeritat i crisi ecològica, no ens ho posen fàcil a mitjà termini i crec que això és molt... Pensant en com sortim d'aquests dilemes és molt més important que pensar en com responem al xoques, per dir-ho així. O sigui, com responem a la comunicació concreta de l'extrema dreta en concret. Perquè crec que aquestes tres coses, a part d'augmentar les tensions socials, el que fan és que no existeixi un horitzó de vida millor. I això és el que ens falta, jo crec, a les forces democràtiques, o especialment a les forces d'esquerres. I m'agradaria acabar amb una reflexió d'Ofèlia Fernández, que era una noia que era legisladora de la ciutat de Buenos Aires, tenia 19 anys quan va entrar allà, i ara, amb 24, ja no ho és. Però bueno, que ha fet una reflexió sobre una entrevista recent sobre per què havien perdut davant de Milei i què era el que estava passant, no? Llavors, la seva reflexió era com que en un moment de trencament total entre el vincle de política i societat, en un moment en què els serveis públics funcionaven molt malament, en un moment en què l'Estat, per la majoria de la gent, no era sinònim de protecció, sinó d'ineficiència, no? En un moment de grans malestars, l'esquerra es va situar, quan Milei va sorgir, es va situar en una posició defensiva d'anem a conservar el que hi ha, de continuïtat. Llavors, si hi ha aquest augment de tensions socials, que a Europa és previsible que augmenti, i l'esquerra se situa en una situació de conservar el que hi ha, i l'esquerra i l'extrema dreta significa canvi, això és el pitjor que pot passar perquè tindrem molts problemes per guanyar-los, perquè no valen els arguments. Jo crec que no són efectius els arguments com legalistes, de és que això que estàs fent és il·legal, és que això... Si hi ha aquest trencament entre la identificació de la gent, del poble i les institucions, amb els arguments formals no n'hi haurà prou. I per tant cal dibuixar un horitzó de societat. Jo crec que aquí és molt fàcil de dir, molt difícil de fer. Però crec que aquí, en aquesta reflexió de l'Ofèlia, hi ha alguna pista de què hauríem de fer a Europa davant de l'auge
de l'extrema dreta, però no després d'aquestes eleccions o abans en aquesta campanya de les eleccions europees, sinó en un termini de 10 anys. Doncs, bon dia i moltes gràcies per la invitació. La Dolors ha tingut aquesta confiança. També, bueno, me n'alegro molt d'estar aquí perquè jo sóc exalumna de la Pompeu Fabra. Jo sóc la primera promoció de relacions laborals. Crec que l'oportunitat d'aquesta conferència és absoluta, no? No només perquè avui sigui el Dia d'Europa, que vull recordar que avui és el Dia d'Europa, però el dia 9 de maig és el Dia de la Victòria, perquè és el triomf sobre el feixisme, val? Amb la qual cosa encara té més coincidència històrica, no? I com es deia en el vídeo que hem vist, no? La democràcia s'ha de conservar i s'ha de protegir sempre, perquè tot i que també els hi va semblar amb ells que era impossible el que va passar, no? I crec també que el fet que justament d'aquí un mes se celebri les eleccions al Parlament Europeu, doncs ens obliga d'alguna manera a parlar o a generar un debat, no? sobre aquesta qüestió. Dir-vos que per Comissions Obreres la qüestió de l'extrema dreta, ja no, abans es parlava del sorgiment, bueno, ara ja estem parlant de l'extrema dreta com una realitat, malauradament, no només al nostre país, no només a Europa, no només, sinó a tot el món, no? I som conscients i estem compromesos a reforçar la ideologia, no? Perquè Comissions Obreres és antifeixista per si mateix, perquè neix de la lluita antifranquista, però cada dia hem d'anar reforçant aquesta ideologia, no? Només per les noves generacions, no és per dir que els joves ja no tenen ideologies i els s'ha d'anar recordant, sinó una mica per tots i per totes, no? I per tant, estem molt preocupats en generar espais de reflexió, en generar espais d'anàlisi. Tenim un àmbit específic sobre democràcia i antifeixisme a la Secretaria d'Internacional, un grup de treball confederal, però a més a nivell internacional, a nivell sindical internacional, formem part de diverses xarxes, perquè, com està ja molt manit, és un comentari, és un lloc comú, però el feixisme, la ultradreta, l'extrema dreta, diguem-li com vulguem, és un fenomen global, no? I l'actuació, les estratègies també ho han de ser, no? Han de ser conjuntes. I nosaltres hi hem posat molt èmfasi, molt interès en tractar de generar estratègies per combatre a l'extrema dreta des del món del treball, des dels llocs de treball, des de la negociació col·lectiva, des dels espais que per nosaltres són naturals. I tenim una xarxa internacional que abans parlàvem amb el Manel. Jo et conec d'algú. Ell va estar cobrint unes jornades que vam estar fent a Barcelona també, no? Una mica de síntesi d'un projecte sobre l'extrema dreta que hem fet a nivell internacional. Bé, jo amb la meva intervenció pretenc generar debat, no pretenc sentar a càtedra, no vull ensenyar res, no vull alliçonar, sinó vull posar sobre la taula alguns elements, tant de caracterització de l'extrema dreta com dels riscos del seu avanç, i algunes reflexions que em permeto, però que més que reflexions són interpel·lacions, no? Perquè crec que l'important d'avui és la vostra. Tal, ja heu començat amb la dinàmica aquesta i almenys per meva m'agradaria molt que la poguéssim continuar amb el que diem des de la taula. Bé, com us deia, les eleccions europees estan aquí mateix i hi ha seriosos motius de preocupació, no? No vull ser agorera ni pessimista, però bueno, crec que les coses no pinten extremadament bé, no? Hi ha enquestes que fins i tot estan parlant d'un quart, no? del Parlament Europeu en presència de l'extrema dreta, no?
Hi ha el risc també, ja sabeu que les eleccions europees són on es produeix una abstenció a tota Europa, i aquí també pot, aquesta extrema dreta també fins i tot pot cridar a rebre vots d'aquella gent que no li dona cap mena d'importància a la Unió Europea, no? I per tant, doncs això, no? Que deies una mica, això és una merda, això no val per res, doncs vaig a votar el que m'ofereix les idees més estrambòtiques i en alguns casos fins i tot euroescèptiques o clarament contràries al projecte europeu, no? Aviam els resultats, una mica a les eleccions, tant a Polònia com a Espanya, les eleccions generals, poden ser una petita llum, no? d'esperança perquè això no passi. Però ara no podem negar, no? aquest augment que en general s'ha produït de l'extrema dreta a tota Europa. No? I aquí, curiosament, parlant d'eleccions al Parlament Europeu, tenen un tret bastant comú, que és aquesta oposició a la Unió Europea com a projecte. No? De fet, s'ha produït un traspàs important de moviments socials, diguéssim, euroescèptics, per acabar convertint-se en partits polítics d'extrema dreta. No? Actualment, com bé sabeu, i us ho sabeu millor que jo, hi ha una presència a tota Europa, pràcticament, de l'extrema dreta, però amb diferents graus d'influència, no? Des d'estar governant a Itàlia o a Hongria a no tenir presència parlamentària, doncs, a Lituània, a Irlanda o a Malta. No? Però alguns elements, algunes qüestions que són comuns, no? per l'extrema dreta, no només a Europa, sinó jo diria que a tot el món. Tenen un espectre molt, molt heterogeni, no? Però crec que podríem trobar com a punt, podríem dir que el punt de trobada és una oposició feroç a la migració, a tot arreu. Potser s'ha parlat d'Argentina, s'ha parlat de... No se l'ha anomenat, bueno, jo a Milei. Potser Milei no és anti-immigrant, perquè bueno, no sé, crec que no se li ha passat pel cap, també perquè Argentina no és un país amb una excessiva pressió migratòria, no? Per tant, perquè si no seria anti-immigrant també, segurament. Però fixeu-vos que ells tenen un element, una cosa que se li diu nativisme, que és una forma xenòfoba de nacionalisme, no? On el seu raonament és només els autòctons, és a dir, els indígenes residents, pertanyen realment a l'estat-nació. No? Els altres, els de fora, no. Per tant, els migrants són una amenaça, no?, per aquest estat-nació. Llavors, és que és, a més, és molt fàcil, és molt simple, no?, posar el migrant a l'estranger, no?, com a centre del problema. És l'altre, és el diferent. I a més té un element que és innocu electoralment, perquè els estrangers no voten. Els europeus de la Unió Europea poden votar a les eleccions locals, però els estrangers no poden exercir el seu dret a vot. Per tant, jo puc dir l'animalada que em doni la gana que no perdré ni un sol vot de migrants. Altres elements, bueno, el típic i el que ja ens sabem, no? Aquella capacitat que tenen de donar respostes fàcils i buides de contingut a problemes molt, molt complicats, molt, molt complexes, no? Que a més apel·len moltes vegades a la irracionalitat, als sentiments. Però també la política tradicional també té part de la culpa, no? Perquè moltes vegades no s'ha molestat tampoc en explicar determinades qüestions, no? Llavors, aquestes incerteses, no?, que ens envolten, doncs moltes vegades es resolen fàcilment dient nosaltres contra ells. Ja està, tenim un enemic, que són ells, els altres. Utilitzen la mentida d'una manera extraordinària, no? Tenen una capacitat per mentir sense que els hi surtin els colors, que és increïble, no? I a més, ho fan servir, no és perquè sí, no és perquè siguin mentiders congènits, sinó ho fan servir com a eina de manipulació política, no? I dels mitjans com Twitter, no? Que jo crec que és el seu element natural, no? Per propagar les falsedats, i que a més, com que no té ni conseqüències legals i té un caràcter absolutament efímer, jo dic una mentida, se'm descobreix, al cap de 3 minuts m'he inventat una altra que ja ha tapat a l'anterior, amb la qual cosa, i a tot això, amb la màxima impunitat. Antifeminisme, anti-LGTB, a més abracen aquelles idees tan tradicionals sobre la masculinitat, la feminitat,
tenen un escepticisme climàtic que és increïble, no? S'arriba a afirmar que el canvi climàtic és una histèria de les elites de l'esquerra contra el multilateralisme, no? Contra els ODS, l'Agenda 2030. Jo, en una intervenció al Parlament, en una comissió sobre la implementació de l'Agenda 2030, a part dels de Vox, a part de dir-me que, bueno, que tot això era un invent dels comunistes de les Nacions Unides, cling, que va ser com, en sèrio, no m'hagués pensat a la vida, no? que es pogués considerar comunista així en general a la Unió, a Nacions Unides, per no dir que em van dir vosaltres només us heu de dedicar al treball decent, però no a la resta, perquè, clar, un sindicat que ha de parlar d'algú més que no sigui treball. Bé, més coses. Bueno, conspiranoides, allò de carregar sempre contra el que ells consideren les elites polítiques i sindicals, no? I en aquest sentit, el sindicalisme de classe ens odien de manera brutal perquè representem el que més detesten, no? Doncs pues això, ui, m'han posat el rellotge, que cruel, això. Quina molta emoció. Bé, bueno, es van inventar, Vox fins i tot va crear el sindicat Solidaritat, però bueno, tenen estratègies compartides, tacticisme, propaganda, guerra cultural, però curiosament tenen enormes divergències, no? En el camp econòmic, des de ser ultra neoliberals, llibertaris, defensors del capitalisme més salvatge, fins a aquests que se'ls anomena xovinistes del benestar, no? Com per exemple Le Pen a França, no? Que van de supersocials, defensors dels treballadors, amb aquell discurs que ens volen robar tant els sindicats com els partits d'esquerres, fins geopolíticament, no? Hi ha atlantistes i hi ha russòfils, de valors, no? Fins i tot, que té molt a veure, doncs, amb els propis països, les cultures, les religions, les realitats, no? N'hi ha antisistema, o que diuen ser antisistema, i altres que són supertradicionalistes, superracis, i fins i tot qui són les dues coses a l'hora, no? Hi ha una afirmació, no? Cada país dona vida a l'esquerra, a l'extrema dreta que necessita. Ja està, és fàcil. S'adapten fàcilment. Bé, una qüestió que em sembla molt interessant i que té a veure amb lo del cordó sanitari que abans en parlàveu és com afecta la seva presència o fins i tot la seva existència, no? A l'àmbit polític, al marc polític. Generalment radicalitzen els partits majoritaris, no? I això està passant a Espanya clarament, no? El Partit Popular s'ha tirat al monte d'una manera brutal perquè, diguéssim, que va cobrint una mica aquell espectre, perquè moltes vegades busquen el vot del mateix ciutadà, amb la qual cosa aquesta és l'opció que els hi queda o que ells consideren que els hi queda, no? I la dreta tradicional es va radicalitzant i va passant de conservadora moltes vegades a fins i tot disruptiva, no? I com us dic, com cada vegada és el mateix electorat, el que van fent és s'acosten a les seves propostes, doncs, per no diferenciar-se tant. I aquí és molt perillós perquè al final s'acaba blanquejant moltes vegades i normalitzant a la ultradreta. En el Parlament Europeu, sabeu que ja estan distribuïts, l'extrema dreta està distribuïda entre dos grups perquè tenen serioses dificultats ells per generar aliances, tot i que les generen, però com que normalment tenen un element bastant nacionalista, doncs els costa molt, doncs això, posar-se d'acord amb altres representants d'altres països. Però probablement, de cara a la propera Constitució del Parlament Europeu, hi ha possibilitats de que formin un únic grup. Què passa? En aquestes eleccions jo crec que pot ser un punt d'inflexió important, no? Perquè més enllà de la influència que pugui tenir, que la seva major presència en el Parlament Europeu, també pot determinar molt l'agenda, val? Del que es parlarà en els propers 5 anys en el Parlament Europeu i com es parlarà de determinats elements, no? Per exemple, del Pilar Europeu de Drets Socials, pues, del desenvolupament de l'Agenda 2030, del Pacte de Migracions, etc. Pot tenir un gir o de les polítiques de gènere o bueno, tota la llista que us podeu imaginar, fins i tot amb el repte climàtic i amb les guerres que estan obertes actualment, no? Però fins i tot amb aquesta idea de projecte, no? De model de la Unió Europea com a marc de convivència.
és realment perillós i sobretot el que pot passar amb el Partit Popular Europeu, no? Com el grau d'invitació o de blanqueig d'alguns partits de l'extrema dreta, sobretot Melonis i companyia, no? Que juguen aquest paper de ultradreta una mica light, moderneta i tal. Llavors, aquí pot haver un problema greu. I acabo, ara sí, ràpidament, amb aquests elements una mica de reflexió. De veritat, insisteixo sempre, tots els demòcrates som responsables d'aturar l'extrema dreta. No tenim excusa de, bueno, ho han de fer els polítics, bueno, ho han de fer... No, ho hem de fer tots votant, òbviament, però també mobilitzant-nos i generant, no?, aquesta veu en contra d'ells, no? I en aquest sentit els sindicats tenim una responsabilitat, doncs, perquè estem en alguns espais en els que podem d'alguna manera fer d'altaveu, no? S'ha de confrontar, s'ha de tenir un paper proactiu contra ells, hem de tenir argumentaris contra ells, tot i que no és fàcil, eh? I som absolutament conscients d'aquest fet. I els joves, ho apuntava el Manel, no? Però bueno, aquesta cosa que sembla que és bastant certa, no? Que els homes joves tenen una posició molt més favorable a l'extrema dreta que a les dones joves, és curiós, jo crec que és un element de reflexió important, no? I què passarà de cara, com votaran de cara a les properes eleccions europees. I com que, bueno, ara ha baixat una mica el suflé, no? Però com que la setmana passada estàvem, que era el monotema del que havia passat amb la renúncia temporal, reflexió de Pedro Sánchez, no?, davant del que havia passat, bueno, jo crec que aquest és un element que no hi havia temps, per suposat, per parlar-ne, però bueno, que també té molt a veure, no? Slow fares, com poden influir aquestes denúncies falses, aquesta extrema dreta amb la col·laboració i la connivència de la dreta parlamentària, diguéssim, tradicional i democràtica, també quin impacte pot tenir. Ho deixo aquí, moltes gràcies i disculpa. Moltes gràcies, Cristina. Recordem que podeu anar formulant les vostres preguntes amb els paperets que teniu repartits i donaríem pas al professor Pardos Prado. Molt bé, què tal? Molt bon dia a tots. Moltes gràcies per comptar amb mi. Estic encantat de ser aquí. A part, no havia estat mai en un acte amb tantes activitats. M'emporto moltes idees per les meves classes a Glasgow, que són avorridíssimes en comparació amb el que estem fent avui aquí. Bé, l'avantatge de parlar l'últim és que molts temes importants ja han sortit, per tant, doncs, puc anar una mica ràpid, però simplement compartir amb vosaltres quatre idees que venen de la ciència política i que analitzen una mica la relació entre joventut i extrema dreta, no? Llavors, en relació amb el que deien els meus companys, semblaria cert que de mitjana la joventut, aquest espai sociològic, diguem-ne, de 18 a 24 anys, de mitjana, és una mica l'últim bastió en contra de l'extrema dreta, a nivell d'actituds polítiques, socials, culturals. Això sembla ser que és cert des d'un punt de vista demoscòpic, no? És a dir, si ara ens posem aquí i agafo aleatòriament algú de l'audiència, que és una audiència molt jove, la probabilitat de que em trobi amb un votant d'extrema dreta és molt baixa, no? Ja ho sabem que hi ha de tot, però en general és molt baixa. I aquesta és una tendència que hem vist des de finals dels 60-70. És a dir, les noves cohorts d'electorats joves, la franja aquesta de 18 a 24 anys, cada cop que s'ha incorporat una, els anys 70, els anys 80, els anys 90, cada cohort ha sigut més liberal, més progressista en valors socials, culturals que l'anterior, no? I és un procés molt interessant, hi ha mil i una teories que podem discutir de per què això ha sigut així. És un procés que no només, però sobretot, ha estat dirigit per les dones, és a dir, les dones nascudes als anys 50 són infinitament més conservadores que les dones nascudes als anys 2000. Hi ha diverses teories econòmiques, d'incorporació al mercat laboral, d'accés a nivells alts d'educació, de pèrdua de pes de la religiositat, de l'impacte del feminisme, hi ha mil i una teories que podríem discutir, però sí que sabem que aquest procés ha anat així, no? Per tant, doncs, la relació entre joventut i extrema dreta, diguem-ne, seria una mica en aquest sentit, no?
Ara. Molt bé. Això amb algú de 18-24 anys no li passaria, però jo ja estic en una franja una mica més complicada per interactuar amb tot això. Molt bé. Llavors, quan mirem dades del Centre d'Estudis d'Opinió, aquest fitxer tan bonic que tenen, no? de dades des del 2015 a 2014 fins al 2023, i mirem les actituds envers la immigració, una actitud que tenen a diversos dels seus baròmetres d'opinió, que veieu reflectida en l'eix vertical. Valors baixos vol dir actituds més positives i valors alts vol dir actituds menys anti-immigració. Veieu que això més o menys a Catalunya doncs, també s'acompleix, no? És a dir, almenys en temps històrics recents, no? És a dir, la franja blava, que és la més jove, doncs acostuma a estar al llarg de tota la sèrie temporal en posicions més positives envers la immigració. La següent és la de 25-34 anys, la següent de 35 a 49, després venen els de 50 a 64 i després venen els més grans de tots. No? Això demoscòpicament és bastant interessant perquè és una relació purament lineal. I això coincideix amb el que està passant a molts països occidentals avui dia. No? L'edat és el millor predictor estadístic que tenim amb un rang d'actituds socials i polítiques que no et pots ni imaginar. No? El Brexit, a mi que m'ha tocat viure el Brexit allà en primera línia, amb tot l'estrès que això va significar, doncs l'edat i l'educació també, però l'edat és una de les variables doncs, més contundents que teníem per predir el vot al Brexit. No? Amb gent jove, molt contrària a això. No? Dit això, i això ja està sortint, i per tant aniré molt ràpid comentant això, perquè molts dels companys i amb la dinàmica d'abans ja ha anat sortint, si veieu des de l'any 2020 cap endavant, la franja blava està canviant una miqueta, està anant cap amunt. No? I de fet, amb l'última mesura que tenim, l'actitud antiimmigratòria, que està relativament baixa o moderada, però bueno, la tendència de la gent de 18 a 24 anys en els últims anys, literalment en els últims 3 anys o 4 anys, ha superat el punt dels 25-34 anys i dels 35-49 anys. No? Llavors, a vegades, la gent que treballem aquestes dades diu, bueno, això és una mica un blip, no? Perquè això no és física quàntica, aquí hi ha marges d'error, de vegades la tendència va cap amunt, després va cap avall. El que passa és que, com molts de vosaltres comentàveu, això està sortint per activa i per passiva a 1.001 enquestes i a tots els països de democràcies occidentals que els podeu imaginar. No? Per tant, doncs, alguna cosa està passant que no és encara increïblement radical, però que és molt rellevant. No? I, com molts comentàveu també, alguna cosa podria estar passant amb els homes joves en concret, perquè, com veieu, aquesta tendència a l'alça està molt més, si veieu els últims punts temporals més recents, aquesta tendència a l'alça està dirigida una mica més pel gènere masculí que no pas pel gènere femení. No? Una reacció al Me Too, una reacció al canvi bastant radical i molt interessant que en l'última dècada hi ha hagut en temes de relacions de gènere, no ho sé, potser és un tema que podem discutir perquè realment la ciència política s'hi està posant ara a intentar estudiar què està passant, no? Molt bé. Llavors, ara, intentant, diguem, extrapolar una miqueta més, no? La relació, tornant una mica al tema de l'extrema dreta en concret, perquè allò que comentàvem era una actitud envers la immigració, que és un proxy per extrema dreta, però llavors la relació aquí es torna més complexa, no? Tot i que dèiem que sí que és veritat que les franges joves són de mitjana les més progressistes en termes socials i culturals, això és compatible amb dir que normalment partits d'extrema dreta nous, els que acaben d'emergir, també es nodreixen d'un electorat més aviat jove. No? El que passa és que és un electorat jove que no és representatiu potser de tots els joves, quan parlem dels joves és un grup molt heterogeni, que interactua molt amb el gènere i amb els estudis. No? Llavors, si tu diguem, triangules gent jove amb estudis diguem-ne mitjans o baixos i homes, aquí sí que et surt un subgrup de joves que és molt procliu o bastant més procliu que altres tipus de joves a nodrir, a donar ales a un partit d'extrema dreta quan acaba de sorgir. No? Això varia una mica per països. Això no és tan cert amb un partit d'extrema dreta que ja fa anys o dècades que està en un sistema polític, perquè aquí ja han fidelitzat electorats, aquí ja és una mica més complexa, però el partit nou que acaba de sortir, que és una mica més radical. No? I això coincideix amb moltes teories de ciència política que demostren doncs, que la gent ja de la meva edat i cap amunt doncs, ja estem una mica habituats a votar partits que ja existien o a pensar d'una determinada manera. El canvi electoral
radical a determinades franges d'edat és menys comú, almenys des d'un punt de vista estadístic, però els joves que no han cristal·litzat encara aquest hàbit polític estan molt més oberts a tota sèrie d'opcions i fins i tot estan una mica més inclinats a votar opcions que estan que surten pels extrems del sistema polític. De vegades per la dreta, de vegades per l'esquerra. No? De vegades els joves, diguem-ne, es poden apuntar una mica més en aquests moviments, diguem-ne, nous. No? Quan, llavors, ara, mirant una mica què passa a l'estat espanyol, no? En aquest cas, un estudi de cas que he estat treballant una mica en els últims anys, que em sembla molt interessant, el cas de Vox, Vox quadraria una mica amb aquesta teoria, no? És a dir, Vox atrau un votant ultraconservador i d'extrema dreta, però bastant jove, bastant jove. Llavors, aquí s'obre un altre tipus d'interrogant, un altre tipus de tema que la ciència política ha estat treballant, que he pensat que potser us semblaria interessant, que és una mica el per què, no? Llavors, aquí hi ha el famós tema de l'estigma d'antigues dictadures d'extrema dreta o autoritàries que alguns països han experimentat, no? I aquesta era una de les teories que deien de per què potser a Alemanya o a Espanya o a Portugal els ha costat molt més que a altres països de veure un nou partit d'extrema dreta molt sòlid a nivell nacional, diguem-ne, en temps de democràcia. I la teoria era doncs, que, diguem-ne, l'estigma d'una dictadura franquista, en aquest cas, o d'extrema dreta, era molt gran i la gent doncs, no s'atrevia a votar per un partit d'extrema dreta perquè feia la relació, no? Aquesta. Llavors, aquesta teoria, una mica, si la desenvolupem una mica, diria, bueno, ara la gent jove que entra ara a l'electorat ja no veu aquesta connexió, no? Ja veu Vox com un partit modern, nou, de la nova família, diguem, d'extrema dreta europea i ja no fan aquesta connexió, aquest estigma, diguem-ne, amb la dictadura, no? Això seria una cosa de gent gran, no de gent jove, no? Llavors, bueno, és una teoria que estava allà i amb uns companys a la Universitat de Glasgow, en particular amb la meva companya, l'Ania Neundorf, van dir, bueno, anem a tastar aquesta teoria, a veure si és veritat, no? I ens ha sortit que no. Ens ha sortit doncs, que les simpaties profranquistes o la tolerància envers el llegat franquista, explícitament de la dictadura, és molt alt entre votants de Vox i que és igualment alt en votants joves que en votants grans. I, per tant, la conclusió a la que hem arribat, que potser no esteu d'acord i podem discutir-la, és que aquesta simpatia, aquesta tolerància envers el llegat franquista s'ha transmès intergeneracionalment. En contextos familiars, culturals, sociològics, diguem-ne, tot i que hi ha molta gent jove que no ho ha experimentat, diguem-ne, ho veu amb bons ulls, de la mateixa manera que ho veien els seus pares o que ho veien, diguem-ne, votants més grans amb el mateix espai polític. No? Llavors, acabo amb això, 4 minuts, encara tinc un cert temps. Com ho hem fet, això? Bueno, vam practicar el que es diu un endorsement experiment, perquè si tu amb recerca sociològica vas a la gent i li dius, escolta, tu ets franquista, tu ets racista? La gent diu, no ho soc, no? I després, potser és que sí, no? Llavors, hi ha tècniques per intentar veure, per intentar mesurar aquestes actituds políticament incorrectes, vale? Que no són perfectes, eh? No hi ha res perfecte per mesurar això, però hi ha una tècnica que nosaltres hem utilitzat, que és que tu presentes a l'enquestat una història, que no va de franquisme explícitament, sinó que va d'una política pública en concret, però llavors, aleatòriament, depenent de si et toca, ha de ser aleatori, associes, diguem-ne, una associació que representa una idea vinculada o que es beneficia d'aquella política pública, no? I llavors li preguntes al responent si està d'acord o en contra amb aquella política pública. No amb l'associació en concret, sinó amb la política pública. M'ha quedat molt complicat, però amb l'exemple, a veure si ho aclarim, no? Concretament, aquest experiment, els hi vam dir això. En els darrers anys, diverses organitzacions socials i culturals sense ànim de lucre han rebut ajuts públics. Per exemple, l'associació X, i aquí és on aleatòriament variàvem el tipus d'associació, ha rebut aquest tipus de fons. Fins a quin punt estàs d'acord amb l'ús de fons públics per a l'associació X? I llavors aquí, vam posar aquí, és en honor teu també, vam posar el Museu del Prado, perquè és una cosa, en teoria, apolítica, només de seguidors d'art pictòric, etc. Francisco Franco, la Fundació Francisco Franco, una mica menys neutral. Òmnium Cultural, per veure si els votants de Vox reaccionaven molt a l'anticatalanisme, que tots sabem que potser està darrere doncs, del vot a Vox. Sos Racisme, una organització, doncs, lògicament, en favor dels drets dels immigrants.
Federació d'Associacions Feministes i Comissions Obreres, perquè, com sabem, doncs, també hi ha allà un sentiment antisindicalista, d'obret, de dreta econòmica tradicional. No? Bueno, llavors vam veure quin grau de suport cadascuna d'aquestes associacions generava en votants de Vox i en votants no de Vox. No? Llavors, spoiler alert, Comissions Obreres, em sap molt de greu dir-te, molt baix, un suport molt baix entre votants de Vox, però molt similar, diguem-ne, és a dir, l'escala era de l'1 al 6, traieu prop d'un 1, però juntament amb Òmnium Cultural i amb feminisme, cosa que no és sorprenent. Targets, no? I llavors sort racisme, una mica menys, d'una escala de l'1 al 6 al 2, per tant, sí que és veritat que són menys anticatalanistes, per dir-ho així, o antifeministes o antisindicalistes que antiimmigrants, però també són molt antiimmigrants. Però el nostre interès no era això, que això és menys sorprenent, era veure fins a quin punt estaven d'acord amb donar, diguem-ne, un suport gran a la Fundació Francisco Franco, i el suport, amb una escala de l'1 al 6, era del 4, quasi del 4. Això, des d'un punt de vista estadístic, és molt alt, no? És, diguem-ne, la franja moderada alta. I això és una mitjana, això vol dir que hi ha gent que t'ha dit 5 i hi ha gent que t'ha dit 3, no? Per tant, doncs, és bastant, bastant alt. I això és una mica el que veieu a l'eix vertical, no? És el suport mitjà que la gent que va, diguem-ne, estar reflectit en aquest text de la Fundació Francisco Franco estava d'acord o no amb recolzar aquesta política. 1 vol dir que no la recolza i 6 vol dir que la recolzaria molt, no? Per tant, doncs, estan una mica per sobre de la mitjana d'aquesta escala, un suport moderat tirant cap a moderat alt. No? Això entre els votants de Vox, que és la, diguem-ne, línia que veieu a dalt, i els votants que no eren de Vox, doncs, lògicament, un suport molt baix per la Fundació Francisco Franco. No? Llavors, si la teoria aquesta que dèiem, bueno, doncs que el votant jove de Vox és una cosa diferent del votant més gran de Vox, no? Veuríem una línia, la línia de dalt hauria de ser una línia que anava cap a baix, no? La gent jove de Vox potser els agrada Vox, però no els agrada la vinculació amb aquest passat autoritari, franquista, etc. No? Però i això, contràriament a el que nosaltres ens pensàvem, ha sortit una línia exactament horitzontal. Això vol dir que la simpatia que genera o la tolerància que genera el passat o el llegat franquista és igual de moderadament alt entre els joves que entre els grans. Per tant, hi ha hagut un procés de transmissió generacional. No? Això ho deixo per després. Acabo aquí. Simplement tres idees. És veritat que la franja d'edat jove és la més liberal i progressista de la història en termes socials i culturals. És un procés que hem vist des dels 70-60 cap avui. Però la relació podria estar-se revertint entre els homes, segona idea. Això durarà o no, ja ho veurem. Per què? No ho sabem. I tres, la relació entre joventut i extrema dreta és una mica més complexa. De mitjana, no. Però si la interactues amb nivells d'estudis moderats o baixos i amb gènere masculí, aquí sí que et surt un sector de joventut molt procliu a donar ales a un partit nou d'extrema dreta. No? I com hem vist, això s'aplicaria al cas de Vox amb tota la, diguem-ne, dinàmica, una mica sorprenent, que vol dir que idees pròpiament autoritàries, pròpiament feixistes, podrien haver tingut un procés de transmissió intergeneracional i estar més latents del que sembla a primera vista. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Els companys passaran a recollir les preguntes del públic. Pots passar el manuscrit? No sé si posen per això. Bé, en primer lloc tenim una pregunta del Pol Turo, el professor Pardo Esprado. Crec que totes tenim força clar el que és extrema dreta, però existeix l'extrema esquerra? És un concepte correcte en ciència política o realment no és correcte? En cas que sí, que existeixi, quina diferència l'extrema dreta de l'extrema esquerra?
Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, soc conscient que aquestes categories són una mica controvertides i de vegades la gent llegeix diferents coses. Sí que és veritat que en l'acadèmia s'utilitza tant l'extrema dreta com l'extrema esquerra, perquè no necessàriament han de ser ideologies terribles o bones, és una manera de dir que estan en un extrem del continu polític, no? Per tant, doncs, sí que existiria aquesta etiqueta, però potser val la pena remarcar que aquestes etiquetes són molt heterogènies, no? Quan parlem d'extrema dreta en particular, hi ha dos grans subgrups. Un d'ells seria l'extrema dreta neofeixista, una mica nostàlgica, una mica el vídeo que vèiem abans, no? És a dir, nostàlgica del que va passar, de les barbaritats, no? Que van passar als anys 30 i el primer terç de, diguem-ne, del segle XX. Ideologies que explícitament volen canviar la democràcia, que volen capgirar l'ordre, diguem, democràtic liberal i posar un home fort, una dictadura, etc. És un subgrup d'extrema dreta en teoria minoritari, fins ara. I després el segon subgrup és una mica la dreta radical populista, que se'n diu, que és una mica la que potser tenim més al cap ara avui dia, que explícitament no van d'antidemocràtics, no et diuen que volen canviar la democràcia, però sí que van en contra d'alguns elements de la democràcia liberal, com per exemple la independència dels mitjans públics, el Manel no els hi caus molt bé en aquests partits, diguem-ne, i són populistes perquè construeixen una idea una mica homogènia, construïda d'un poble molt homogènic que en realitat no existeix, no? Però que ells no van en contra de la democràcia, sinó que ells es creuen que són els grans representants de la democràcia, els representants del poble, i no aquestes elites corruptes, coalicions, jutges, mitjans de comunicació, tot aquest sistema polític que no va a favor de la gent, no? Llavors construeixen una elite, una conxorxa que està en contra de la gent, no? Aquests són els dos. Llavors, parlant de l'extrema esquerra, jo entenc que no és una etiqueta que a molts els agradi utilitzar, però simplement una mica a l'esquerra de la socialdemocràcia també hi ha com dues grans categories, no? Una d'elles potser vindria del moviment obrer clàssic, no? Partits comunistes, etc. I l'altra seria una mica la nova esquerra, més verda, més ecosocialista, i molts d'aquí a la sala doncs, podríeu explicar molt millor que jo, doncs, com es va articular això i com existiria, no? Perfecte. En el tema de les xarxes ens pregunten que les xarxes permeten molta informació i desinformació i creen bombolles. Per trencar-ho, calen espais físics per crear comunitat, discurs, donar arguments. Quins espais creieu que poden faltar o que podrien funcionar? La pregunta pel Manel o per la Cristina. A veure, falten espais físics, però també falta, o sigui, sobretot falten espais digitals. És a dir, jo primer m'agradaria separar xarxes socials de desinformació. És a dir, grans de les desinformacions que han marcat l'agenda política en els últims anys han sortit de portades de diaris, no de les xarxes socials. Per tant, la desinformació, que molts cops jo crec que és un terreny pantanós de, o sigui, que s'ha volgut establir molt la línia entre el que és desinformació i el que no, jo crec que en el fons les visions polítiques marquen enfocament sobre la realitat i posar una cosa a l'etiqueta de desinformació només perquè ve de les xarxes o bueno, vull dir, crec que és problemàtic i crec que per enfocar el problema, en el fons, els problemes són ideològics la major part del temps i és igual el format. Llavors, però tornant a lo concret, quins espais ens falten? Home, doncs jo crec que espais de social... O sigui, una cosa que siga molt bé contra l'extrema dreta és que hi hagi espais de comunitat, és a dir, combatre la soledat i intentar crear comunitats dels barris. Això es fa des de l'urbanisme, això es fa des de la defensa de dret a l'habitatge, o sigui, sembla com una mica que m'estic anant molt del tema, però és realment que si no hi ha defensa del dret a l'habitatge, els llogaters han de rotar, no hi ha comunitat veïnal i, per tant, no hi ha espais físics que et muntin a la festa major i puguis compartir amb altres veïns. Vull dir que són cadenes de conseqüències que van molt enllà. Llavors, però jo crec que si tenim un espai pendent, és a dir, o sigui, qualsevol cosa que construeixi barri, que construeixi poble, comunitat, és positiu i no sé, saps? En l'àmbit juvenil, doncs espais de joves, fins i tot centres esportius on es practiquen els valors d'igualtat i no es prioritzin, per exemple, les pistes només pels nois, o sigui, estic posant exemples, no? Les pistes només pels nois que juguen són, o sigui, poden semblar coses menors, però que en el fons construeixen molta comunitat i molts valors d'igualtat. Però jo crec que l'assignatura pendent la tenim en construir els espais digitals, que també poden ser
igual que poden ser tòxiques les xarxes socials, també poden ser una eina d'empoderament com el que ens pensàvem el 2011, que era Twitter, o va ser durant un moment, per exemple, la primavera àrab, doncs que potser ho podem fer, a part, o sigui, ho podem tornar a fer i podem crear xarxes diferents, i crec que això és el que ens hauria d'ocupar també, crear un altre internet més favorable als nostres valors. Sí, el que passa és que és realment complicat, no? Perquè també hi ha molts interessos, més enllà de Twitter, hi ha molts interessos perquè molts dels diaris digitals, per exemple, estan controlats per qui està controlat, òbviament, no? O finançats, no? En molts casos per l'extrema dreta. I a més, jo crec que el problema que tenen també els diaris digitals, o molts diaris digitals, és que gaudeixen de la mateixa impunitat que Twitter, no? O sigui, perquè OK Diario pot publicar qualsevol animalada, qualsevol mentida sobre Comissions Obreres, perquè ho dic perquè ho ha fet repetidament i amb moltes ganes, amb unes mentides absolutament fàcils de demostrar que ho són, però no passa res, mai hi ha conseqüències, saps? Llavors aquest és un problema. Llavors aquí s'obre també el debat de que com pots intentar solucionar aquest tema posant control sobre les mentides, però aquí ens fiquem en un jardí perquè, clar, el límit entre la censura i, no? O sigui, com tu denuncies que allò és mentida i que això tingui repercussions, t'estàs ficant en un embolic. Nosaltres, que per suposat estem a favor que hi hagi un control, que no hi hagi desinformació, que la gent pugui tenir accés a una informació veraç i contrastada, també estem així dient no, però no defensarem mai que hi hagi aquests espais que són dificilíssims de posar-hi límits, no? entre la censura, o sigui, censura i no censura. I realment la següent pregunta anava també en aquesta direcció, no? De com podem protegir la democràcia prohibint certes idees? I també es preguntava a algú d'audiència per què persones com Meloni o Abascal eren antidemòcrates, o Milei, per exemple, si és liberal, libertari, és feixista o d'extrema dreta? Ok. Bueno, aquest és un tema molt complicat, no? Segurament no, és una contradicció interna molt gran del sistema democràtic i ha sigut fabulós que hagi sortit, diguem-ne, ja la dinàmica principal, ja mostrant com de complexa és posicionar-se amb això, no? No és que jo tingui una resposta clara sobre això. Jo, per exemple, m'he posicionat en que, diguem-ne, sí, hi ha una minoria molt minoritària d'idees que s'han de prohibir, però algunes sí que s'han de prohibir, no? Aquelles que creuen, i algú, un dels companys, un dels membres de l'audiència ho deia, no? O quan creues, diguem-ne, la protecció dels drets humans i tal, no? Hi ha un argument que pots fer a nivell teòric, que és que la democràcia liberal, que és un subtipus de democràcia, però el que tenim ara, es defineix com la protecció de les minories, entre d'altres coses, no? Per tant, doncs, una ideologia que va tan en contra d'un principi fonamental polític, filosòfic, cultural, que és l'epicentre del sistema polític on estàs, quan vas en contra de les minories i les vols, diguem-ne, treure privilegis o expulsar, doncs potser aquí sí que és quan estàs legitimat a prohibir allò, no? Tot i així, no estic dient que aquesta sigui una posició òbvia. Crec que és una mica cultural, depèn una mica dels països. Per exemple, el món angloamericà, jo ara fa 10 anys que visc, diguem-ne, bueno, una mica més, 14 anys que visc allà, doncs, a la Gran Bretanya, aquesta posició, per exemple, es veuria amb mals ulls, no? Molts dels meus companys dirien no, tu has de vèncer amb les idees, i per tant, doncs, tu has de parlar amb tothom, i si algú és d'extrema dreta i ve a parlar a l'Oxford Union, als anys d'Oxford, doncs se'ls ha de convidar, no? Llavors hi havia molta tensió, alguns estudiants deien no, altres deien sí, però culturalment jo crec que es beneficien de que fa molts segles que no han tingut cap guerra civil, no han tingut cap dictadura d'extrema dreta. Llavors, culturalment, aquell tipus de liberalisme angloamericà, per dir-ho així, és molt de, no? Anem a parlar, no? Perquè no tenen una por històrica recent de que allò se'n vagi de les mans, no? Però tu vas a Alemanya i llavors tu ara li expliques a moltes de les persones que han sortit en aquest vídeo, tu ara explica-li a aquella senyora de que no, hem de parlar amb tothom i aquella gent que va matar la teva mare quan et protegia també té dret a parlar, no? Per tant, doncs, aquí hem d'anar amb compte i adaptar-nos a la complexitat humana, que vol dir, a les memòries històriques que cada país, cada cultura té, no? Justament també enllaçant amb aquest tema, no?, dels moviments estudiantils antifeixistes, hi ha algú que es qüestiona quin paper juguen aquests i si hi ha una relació entre l'augment de l'extrema dreta entre els joves i la desinformació o els que estan informats i simplement s'identifiquen més amb aquesta ideologia. Per qualsevol dels tres.
Jo crec que els moviments estudiantils antifeixistes estan en una posició molt difícil i veient el que va passar fa dues setmanes, fa una, aquí a la Pompeu, o sigui, no hi ha respostes fàcils. Sincerament, jo no tinc una resposta sobre quin ha de ser el paper i què han de fer. Però sí que crec que no hi ha dreceres. O sigui, crec que no hi ha una... O sigui, no, el que va passar amb la resolució de la GEC... O sigui, crec que no, els límits legals, molts cops, no seran... O sigui, no permetran que aturis l'extrema dreta, o sigui, no seran com una garantia, diguéssim, jo crec. I no hi ha dreceres a la batalla ideològica de fons sobre què vol dir, no sé, la llibertat, què està permès, quines coses han d'estar permès a la societat i quines no. O sigui, crec que no hi ha dreceres i el que hem de... O sigui, a vegades em sembla que els límits legals o parlar de desinformació sovint, en el fons, ens limiten perquè actuen de, és que llavors han d'estar ben informats i ja està. No, hi ha un substrat de fons, de valors, de racisme, de masclisme a la nostra societat i és això el que, si no ho canviem de fons, no hi haurà com un bon mitjà de comunicació que de sobte arribarà als joves i transformarà tot. No, vull dir, crec que molts cops ens posem, no són excuses, però o sigui, com no anem a la profunditat de les coses. Llavors jo crec que sincerament no hi ha dreceres i que s'ha de fer batalla ideològica i evidentment cal bona informació, cal donar més recursos perquè no caigui tot en el clickbait i en el titular fàcil, cal fer molta més transferència sobre qui financia els mitjans i com es poden garantir que totes les veus, no per tenir més accionistes, o sigui, més diners, tens més capacitat d'incidir en l'opinió pública. Es poden fer moltes coses democratitzadores respecte a la informació, però no hi ha dreceres de la batalla ideològica de fons sobre què és la llibertat i què són els drets i quins són els drets de les persones. Jo crec que aquí hi ha un punt també de la política, no?, que té una responsabilitat, perquè no tot es pot posar als mitjans de comunicació, a la informació en si, no? O sigui, també ha d'haver una base. O sigui, els periodistes, els informadors, són uns transmissors, però també ha d'haver, com tu dius, no?, un argument, un fons, no? I aquí hi ha una responsabilitat, crec, que moltes vegades la política, i aquí ja és una autocrítica també, no?, la política d'esquerres, jo crec que moltes vegades s'ha perdut en arguments molt elaborats, molt bons, però que no han arribat realment, no han estat capaços de contrarrestar o de contraposar, no? Sí, en relació amb alguns aspectes de la pregunta, jo crec que sí que hi ha una certa evidència de que hi ha un mecanisme d'acció-reacció amb això de l'extrema dreta, no? Sí que reaccionen a canvis estructurals, no?, en el panorama polític, social, cultural. Per exemple, ara ha sortit una investigació molt, molt bonica amb alguns companys de la Universitat Autònoma demostrant, doncs, que Vox va treure molt més poder una mica després de moltes de les manifestacions feministes, doncs, que l'estat espanyol va veure, i sobretot en aquelles localitats. Hi ha un abans i un després i un arrelament geogràfic, no? Això no vol dir que hi hagués res dolent amb aquelles manifestacions feministes. Simplement, doncs, que hi ha una cosa, diguem-ne, hi ha un tema d'acció-reacció, no? I una mica amb el mateix, amb el procés de liberalització cultural que hi ha hagut, no?, diguem-ne, amb les idees del maig del 68 cap amunt, si hem de ser simplistes, no? Aquest procés de liberalització que he començat descrivint, que hem experimentat durant moltes dècades, la nova extrema dreta, diguem-ne, va sorgir com a reacció cultural històrica en això, no? Com una... Per tant, sí, l'antifeixisme, diguem-ne, és part d'això. Això no vol dir que no hagi d'existir, no? Però, lògicament, hi ha un diàleg, hi ha una dinàmica d'acció-reacció, no? Llavors, amb el tema de les xarxes, els meus companys saben molt més, diguem-ne, com funciona això sobre el terreny i què s'ha de fer, què no s'ha de fer. Amb el tema de treballs acadèmics que s'han fet sobre això, no està clar que estar exposat a determinats continguts a xarxes socials canviïn idees, no? Normalment, jo l'efecte que veig més convincent és que tu ja venies amb una idea i llavors veus que no estàs sol amb aquella idea i allò la radicalitza i la reinforça i veus que no estàs sol i llavors comences a fer likes i coses amb gent com tu, no? I llavors, doncs, per tant, hi ha un procés, les xarxes el que estan fent és mobilitzar i radicalitzar algunes opinions més que no crear-les. Jo crec que l'origen d'algunes de les idees, algun del substrat ideològic que hi ha darrere l'extrema dreta, no s'origina a la xarxa, sinó que es propaga per la xarxa, s'origina a altres llocs. Jo crec que hem d'estudiar ben bé quins són aquests llocs, no? Ambients familiars, sociològics, educatius, etcètera, no?
Perfecte. Tenim una última pregunta, però ja no donarà temps, tot i que és una mica redundant, trobo. Preguntava sobre què té a veure Vox amb la dictadura. Si cas em remeto al PowerPoint, a les dades exposades pel professor. I fins aquí l'acte. Agrair sobretot als ponents que ens acompanyen avui, també per la dinàmica la directora de la Fundació Catalunya Europa i el Pablo Aguilar. També al públic per estar, bueno, estar participatiu i fins al final. És a dir, també, si us voleu, bueno, si us voleu continuar seguint l'actualitat des de l'òptica de debat o altres activitats que organitzem, doncs sigueu benvinguts a formar-ne part, ser-ne socis, i també agrair també els coorganitzadors i col·laboradors, no? Fundació Catalunya Europa i les altres dues organitzacions. No sé si ens volien dir... No? D'acord, doncs moltes gràcies a tots. Gràcies.